La mesa del Congrés veta totes les preguntes sobre el 17A. No es pot ni parlar, no es pot parlar, no es pot explicar. La mesa del Congrés veta totes les preguntes sobre el 17A. Els interrogants plantejats per la diputada Míriam Nogueras tombats en un temps rècord. Bueno, i l'expediente Royuela i tot això, la presidenta del Congrés, Meritxell Batet, en una sessió plenària. Home, aquesta és catalana i d'esquerres, tu. Mira quina cara. Aquesta també, allò que vam dir del velló, que aquesta sembla que també s'està morint en directe, eh? Ah, és el que té, és el que té. Anar en contra del que et demana la teva població. Quico Sellers diu, la mesa del Congrés de Diputats ni tan sols admetes, ni tan sols a tràmit, la munió de preguntes parlamentàries que la diputada portaveu del Junts per Catalunya, Míriam Nogueras, va presentar fa 3 setmanes sobre els atemptats del 17A a Barcelona i Cambrils. Nogueras va recollir les declaracions realitzades a l'Audiència Nacional per part del comissari jubilat José Manuel Villarejo, que implicava l'exdirector del Centre Nacional d'Intel·ligència, el general Félix Sanz Roldán, en els atemptats jihadistes que van ser 16 víctimes mortals. Un segon, m'acaba d'entrar algo pel Discord, però clar, bueno, ara ho miraré, eh? acabem d'això. En un temps rècord, un d'acceptar el que se sent sense... Vale. En el temps rècord, la mesa que presideix la socialista catalana Meritxell Batet ha tombat que les preguntes arribin al Consell de Ministres. De fet, les ha vetades de bon principi i no n'ha admès ni una. Una decisió poc ortodoxa i poc habitual en aquesta tipologia d'iniciatives parlamentàries. La fórmula del veto utilitzada és inadmesa a tràmit en termes absoluts, o sigui, no es pot ni discutir. Les preguntes demanaven sobre les notes d'intel·ligència del comissari Villarejo respecte a les cèl·lules jihadistes a Catalunya, sobre les relacions de l'imam de Ripoll, Abdelbaki Essati, amb el Centre Nacional d'Intel·ligència i el seu caràcter de confident, o bé sobre qüestions més concretes com ara per què la Direcció General de Política Interior va tramitar la sol·licitud de protecció internacional. Vam ensenyar els documents, eh? Nosaltres ja vam ensenyar els documents, eh? O sigui, això no és una suposició, eh? Ja hem ensenyat documents concrets, penitenciaris i dels propis agents, de com el van protegir, eh? Del que es considera l'autor intel·lectual dels atemptats, o bé les activitats operatives de control, investigació i seguiment que va dur a terme el CNI als municipis de Ripoll i Alcanar durant l'any 2017. Així com ocasions en què agents del CNI van estar realitzant contacte amb la mesquita de Ripoll. La decisió de la mesa va coincidir amb la resolució de la sala d'apel·lacions de l'Audiència Nacional, que ahir, en una llarga i densa interlocutòria, va decidir no celebrar vista per als recursos interposats. Va donar per bona la mort judicial de l'imam i va rebutjar acceptar una nova pràctica de proves tal i com havien demanat acusacions i defenses dels condemnats. El govern descarta accions legals per les afirmacions de Villarejo. L'executiu considera més útil demanar una comissió d'investigació a l'Estat per aclarir si existeix un vincle entre el CNI i el 17A. La mesa del Parlament acorda presentar una denúncia a la Fiscalia. Molt bé. VilaWeb, que per cert, avui de VilaWeb tinc una mala notícia, eh? Hosti, avui m'han endut una decepció important amb VilaWeb, eh? Però bueno, clar, és normal. Tots treballen pel mateix amo. I ara us ho explicaré. Fora de guió us ho explicaré. L'Audiència Espanyola rebutja investigar la mort de l'imam de Ripoll. L'Audiència Espanyola rebutja investigar la mort de l'imam de Ripoll. Així, la sala d'apel·lacions ratifica la sentència i rebutja les proves que les defenses havien sol·licitat. Per què? Perquè no. Vergonyós, còmplices d'una massacre, obvi, estan involucrats... Bé, bueno, sí, sí, és així de penós. Veieu, és que es van matar 16 persones al centre de Barcelona. És molt fort, eh? És molt fort. Què més? Els advocats veuen una escletxa per investigar si l'imam de Ripoll és viu. Els advocats veuen una escletxa per investigar si l'imam... Però, bueno, un investigador privat segur que l'acaba trobant. Està amb Antonio Anglès. Un país democràtic, això ja fa temps que estaria resolt. No estem en un país. Vale, els advocats veuen una escletxa, que és això que parlem. Bueno, n'hi ha moltes d'escletxes perquè hi ha documents que... Anem a veure aquest document de capdavant, que aprofito per recomanar-vos
amb tota la passió possible, perquè és l'únic digital únicament independentista, aprofitant per fer la promo de CatDavant, que realment és una de les poques referències que tenim als independentistes, doncs, bueno, CatDavant, el digital independentista. Aquí sí que us en podreu refiar. La Junta de Seguretat del 10 de juliol del 2017 no va pas impedir els atemptats del 17A. Caldrà esperar la independència per a fer una investigació sobre si la reunió va servir per organitzar-los. 25 de gener del 2022, això és de fa pocs dies. Mi amic, quin desastre van liar, és que és molt fort. I aquest tio amb una samarreta de ratlles va creuar tot Barcelona sense problemes, perquè en directe el deurien veure desenes de persones. O sigui, hauria d'haver-hi un retrat robot funcionant des del primer minut. Com va poder ser això? Com va poder ser i que matés amb una altra nano a l'altra punta de la ciutat? La Junta... Oh, jo aquest, mira, aquest quin... Aquest sí que és una mica fong, també. No, aquest té més cara... Més que de fong, té cara de crustaci, La Junta de Seguretat de Catalunya té com a funcions coordinar l'activitat dels cossos policials de l'Estat i de Catalunya, coordinar el bescanvi d'informació en l'àmbit internacional i en les relacions de col·laboració i auxili amb les autoritats policials d'altres països i assegurar la presència de la Generalitat d'acord amb l'Estat. Els grups de treball de col·laboració amb les policies d'altres països en què participi l'Estat. La Junta de Seguretat de Catalunya és un òrgan de composició paritària entre la Generalitat i l'Estat i és presidida pel president de la Generalitat. Oh, sí, la Junta de Seguretat de Catalunya és presidida pel Funguet? En representació de la Generalitat també en formen part la persona titular del Departament d'Interior, la persona titular de la Secretaria General del Departament d'Interior, la persona titular de la Direcció General de la Policia, la persona titular de l'assessoria jurídica del Departament d'Interior. Aquest important organisme va estar 8 anys sense reunir-se. Ai, segur que les seves paguetes van dir no me la pagueu, va, no me la pagueu. Si no ens reunim, no ens la pagueu. A destajo, treballen a destajo, saps? A destajo, de tant fas, tant cobres. Doncs 8 anys, pobrets, que han estat sense pagueta extra. Aquest important organisme va estar 8 anys sense reunir-se. Finalment es va reunir el 10 de juliol del 17. Oh, just abans de l'atemptat. 5 setmanes després es produïen els atemptats del 17A. Ara que la participació de l'Estat espanyol als atemptats del 17A és acceptada majoritàriament per l'independentisme, cal fer-se 3 preguntes. Per què José Manuel María Gargallo, el crustaci, va afirmar que a Catalunya passarien coses a l'agost el mateix dia que hi va haver la Junta de Seguretat? El Gargallo. Per què l'Estat espanyol es reuniria amb els representants catalans si preparava un atemptat contra ells i corria el risc de ser descobert? Perquè són tots la mateixa conxorxa? Dic jo, no ho sé, potser sóc un conspiranoic, I estava el Funguet dient, ¿cuándo nos reunimos? Com és que el conseller d'Interior Jordi Jané és substituït per Joaquim Forn tan sols 4 dies després de la reunió? És que va refusar d'atemptar contra el poble de Catalunya? Home, no ho sé, potser sí que hi ha gent dins de la Generalitat que no és psicòpata del tot i que davant d'aquest tipus de coses dius, home, que ens robeu tota la pasta i tal, bueno, és un nivell, però ja assassinar a civils indefensos pot ser, jo no ho sé. I sobretot gent que té la vida resolta. Perquè una persona que no té la vida resolta, doncs, bueno, per diners faria qualsevol cosa, inclús matar innocents. Però aquesta gent que tenen assistents de majordoms i xofers i col·loquen a la gent i es passen entre ells fons públics i tal, s'ha de ser molt psicòpata. És molt còmode carregar-ho tot al CNI, però la manca de resposta catalana i internacional a les paraules de Villarejo demostren que som davant de quelcom de ben pitjor, com indicàvem al nostre editorial de diumenge. Sí, sí, és molt fort.
Bueno, la notícia que avui dèiem era això de la nova presa de pèl de la Moncloa. Sánchez ajorna la taula de diàleg fins la primavera des de la Moncloa. Ajornen això que diuen més una mesa de negociació és bilateral. Bilateral, què vol dir? Que tu no pots desconvocar indefinidament de forma unilateral. O sigui, ho ajornen mes d'abril amb el govern de la Generalitat. O sigui, que us donin pel cul. La intenció de reprendre la taula de diàleg, a més, com que el Pedro no dona cap explicació, ja la donarà el Funguet i el Collet de merda, doncs, bueno, pues, ja està. A l'agenda. Altres prioritats a l'agenda, aneu-vos anar a tomar pel cul i Honguito, diles que se vayan a tomar por el culo. I, bueno, i fins avui, amb la fabulosa taula de diàleg, el govern Funguet ha aconseguit un 25% de classes en castellà, la selecció de futbol d'Espanya a Barcelona, la Vuelta Ciclista a Barcelona, Olimpiades d'hivern compartides a Aragó sota la bandera d'Espanya i amb tot el pressupost per als aragonesos. Estic expectant a veure què més aconseguiran, oi? Bueno, mira, tu, almenys mira, ja hem guanyat alguna cosa, que es trigaran a reunir-se, perquè igual, si es tornen a reunir, encara ens treuen més coses. És una puta vergonya. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya retorna la medalla d'or de Barcelona a Martín Villa, concedida el 1976 durant el tardo franquisme, i com sempre, sobretot, que ningú digui que la justícia espanyola encara és franquista, que alguns s'ofenen, home, clar. Home, no. O Martín Villa. Quan deixes entrar als tribunals de justícia a fer política, censurar mocions, fer d'executiu i legislatiu, llavors és normal que et diguin que no ets ningú per treure una medalla honorífica al governador civil franquista Rodolfo Martín Villa. La retirada de la medalla d'oro està sujeta al derecho administrativo y, en consecuencia, debe examinarse desde una perspectiva material o sustantiva vinculada a la legalidad intrínseca del propio acto de concesión, lo que exige efectuar la sujeción al artículo 6 del Reglamento de Honores y Distinciones del Ayuntamiento de Barcelona, aprobado por el Pleno del Consell Municipal del 29 de junio del 2012, concluyéndose que en el ejercicio de la potestad está discrecional que se deriva del precepto, la aplicación de la norma exige un juicio o valoración subjetiva de la propia administración, debiendo determinarse que la concurrencia de los presupuestos de hecho y legales, que con la reacción actual y el insuficiente amparo de norma con rango de ley, la denominada ley de memoria histórica, hombre, claro, no avalan que se pueda retirar la medalla por medio de la realización de un nuevo juicio de valor de las mismas circunstancias. De hecho, que motivaron la concesión, pues no existen hechos nuevos reconocidos en 1976 o posteriores que cumplan con el requisito del artículo 6.1 del reglamento. Los términos en que ha ejercido su potestad la corporación local exceden de la previsión de su propia disposición general, por lo que ha de ser estimado el recurso de apelación revocada la sentencia del juzgado y anularse el acto administrativo impugnado. O sigui, por aquí, que no retiraréis honores franquistas, el Funguet, oi, per Catalunya, tot això. Molt bé.